Hola amics, què tal? Benvinguts al Rebost del Bon Gust. Soc Marcel Olfra, el que normalment us fa les receptes de cuina. Avui us faré una sèrie de recomanacions per fer una amanida, ja que arriba l'estiu i el que molta gent vol fer és recuperar una miqueta la línia que hem perdut durant l'hivern per culpa del Nadal, els excessos i també per l'operació biquini i l'operació banyador. Bé, per fer una amanida, si el que ens interessa és fer una amanida verda, que sigui sana i que ens ajudi d'alguna manera a perdre tots aquests greixos i aquests líquids, el que primer necessitem és un vegetal. Podem comprar-lo suelto, entre cometes, a qualsevol fruiteria o verduleria, o si no també el que podem fer és comprar-lo a qualsevol supermercat. Els supermercats, a part de tenir la part de fruita i verdura, també tenen una part de frescos, com aquests, que són diversos preparats, que venen per fer l'amanida. Aquest, per exemple, és un duo de canonges i rúcula. Després tenim brots tendres, que són diversos tipus d'enciams. També pot tenir escarola i porta també espinacs i rúcula. També podem tenir alguna amanida, com per exemple l'amanida 4 estacions, que porta pastanaga, porta col lombarda i porta enciam iceberg. O un enciam, com per exemple l'enciam iceberg que ve en aquestes bosses. Després el que podem utilitzar són cogombres, com aquest que tinc a les mans ara mateix. Aquest és un cogombre espanyol. I, el que sí que us vinc a dir també és que primer, quan utilitzeu un cogombre, intenteu pelar-lo al màxim. No deixeu cap trosset de pell perquè sol ser indigest. I a més també hi ha un truc, que ara us l'ensenyaré, per fer que aquest tipus de cogombre no repeteixin. Hi ha altres cogombres que fan que no ens tornin, com per exemple el cogombre holandès, que són aquests que trobem que són més grossos, més fins, que van recoberts en paper fil. I després també el que podem posar-hi són tomàquets. Aquests són tomàquets especials per amanida. Podem fer servir tomàquets canaris, tomàquets raf, que són uns tomàquets que són una varietat així com una mica deformada, com si fossin els tomàquets de Montserrat. Després tenim el tomàquet d'amanida, pròpiament dit. I el que sí que no us recomano és el tomàquet de penjar, que són els que fem servir per fer el pa amb tomàquet, o també el tomàquet de pera, perquè són molt sucosos i tenen més suc que no pas carn. I hi ha gent que també li sol posar algun tipus de fruita, com per exemple una taronja o maduixes. No sé, ja us dic sempre que la cuina és imaginació. Llavors, el que sí que us vinc a dir també és que intenteu evitar o moderar, en tot cas millor dit moderar, el consum de conserves, com per exemple les sardinilles aquestes, que encara que siguin amb oli d'oliva i alto contenido en omega 3 i reduïdes en sal, sempre tenen sal, sempre tenen aquells olis que no són recomanables per la nostra salut. Després, la tonyina clara també podem utilitzar-la, però intentem evitar-la, perquè també porta aquests olis i tal. Llavors, una altra cosa que també podem posar a l'amanida, però també hem de moderar-la al màxim, és el consum de, per exemple, xipirons en oli de girassol. El que hem de fer servir és oli d'oliva, no oli de girassol, perquè és més sa. L'oli de girassol serveix més per fregir, perquè així els fregits no en passen tant oli. Més que res també perquè si ens parem a llegir els ingredients, aquí ens posa que té una sèrie de succedanis i de colorants, i a part d'això, a vegades podem menjar coses
en les conserves aquestes que no ens donem compte que ens l'estem menjant. Per exemple, aquesta conserva, la conserva de xipirons, porta arròs. L'arròs és un hidrat de carboni, que sí que és bo menjar hidrats de carboni, però que tampoc és bo menjar-los en excés, no? I després també les angules aquestes, sí, podem menjar-les, però també intentar moderar el consum perquè no deixa de ser un succedani de surimis i aquestes coses de mar, no? Que ens fan creure al final que és peix, que ha nadat per l'aigua i que és un producte de mar. Després, les olives, per exemple, aquestes olives negres, sí, aviam, podem menjar olives, però poqueta quantitat. Més que res també perquè la conserva de les olives porta moltíssima sal, ¿vale? I a vegades quan tenim la tensió alta o quan tenim problemes del cor o quan tenim molta retenció de líquids, el que interessa és treure la sal del mig, ¿vale? I les olives negres porten moltíssima sal, igual que totes aquestes conserves que us estic ensenyant, no? Hi ha gent també que li sol posar pèsols. Primer, també dir-vos que els pèsols no són verdures, són llegum, ¿vale? I segon, doncs que a part de que porta aigua, porta sucre, o sigui, vigilem les persones que tinguin problemes de sucre. Porta aigua, porta sucre i porta molta sal. A la llarga, l'efecte que volem fer amb l'amanida, que és intentar que ens deprimem, ho estem contrarrestant, no? És el peix que es mossega la cua. És a dir, jo estic intentant fer un règim, aprimar, intentant no engreixar-me i m'estic ficant unes llegums que fan tot el contrari, no? Infinitat de coses que hem d'evitar, però a la llarga sí que algun dia puntualment, doncs sí, podem posar-la a l'amanida perquè ens vingui de gust i perquè ens vulguem donar un caprici. Estaria bé, però intentem evitar-lo pels dies de cada dia. Molt bé, doncs vaig ensenyar-vos a fer una mica una amanida verda, ¿vale? Ja us he ensenyat alguns ingredients que tinc per aquí, ¿vale? I que bueno, espero que us agradi aquest vídeo. I miss that happy friend that I had. You've been acting so sad, won't you come back? Yeah, yeah. You'll never take the time with your girls no more. Always with your new boy, but he ain't all that. No, no. But you don't know it yet. Oh, his kiss is soft and sweet, and he swept you off your feet. But he's no good for you. He's no good for you. And I'm sure he's worth a lot of gold, but you're better than you know. He's no good for you. He's no good for you. Hey, that boy's no good for you. You're way too good for him. That boy's no good for you. For you. Whoa, no, he no good. He no good for you. Whoa, no, he no good. He no good for you. He drives those fancy cars that you like, but he doesn't call you at night and tell you he loves you, and he's thinking of you. No, you can't take him home for the holidays. Better keep him away, 'cause he's such a tool girl. Everyone will say you're bad. His kiss is soft and sweet, he swept you off your feet. He's no good for you. He's no good for you. And I'm sure he's worth a lot of gold, but you're better than you know. He's no good for you. He's no good for you. Hey, that boy's no good for you. You're way too good for him. That boy's no good for you. For you. Oh.
good for you. Whoa, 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 no, he no good for you. Won't you take it from a friend? That boy is not a gentleman, and you'll find out soon enough what you're feeling, it ain't love. Cause he called me yesterday, and he asked me on a date, try to play you like a fool, and that's why I'm calling you. His kiss is soft and sweet, and he swept you off your feet, but he's no good for you. He's no good for you. And I'm sure he's worth a lot of gold, but you're better than you know. He's no good for you. Oh, his kiss is soft and sweet, he swept you off your feet. He's no good for you. He's no good for you. And I'm sure he's worth a lot of gold, but you're better than you know. He's no good for you. He's no good for you. That boy's no good for you. You're way too good for him. That boy's no good for you. That boy's no good for you. You're way too good for him. That boy's no good for you.